baixarades al carallot de mossèn Judes. Jo he vingut a combregar. Carai! Cada segon divendres de mes ho faig. Primer combrego i després vaig a fer la migdiada. He conegut l'Olivia McIntyre. I què t'ha semblat? Que tenia raó, és una dona i està molt bona. Ja t'ho deia. M'ha dit que l'altre dia vau acabar fent l'acte. És veritat. No sembles gaire content. És que té tres defectes. Llàstima. Té una moral dispersa. És poc adulta. I a més no li agrada el porc. És estrany. A mi també m'ho sembla. I doncs, què penses fer? Deixar-la i tornar amb la Maria Magdalena Weinberger. Però aquesta té tendències adúlteres. Però li agrada el porc, fins i tot se'n menja els unclots. Sí, l'has d'escollir a ella. En aquest cas és millor nedar i guardar la roba. Nedar i guardar la roba? Jo una vegada vaig fer el papallona en una piscina olímpica. Però ara has de prendre una decisió. Em sap greu deixar l'Olivier. El temps ho cauteritza tot. Esperem. Mira, mossèn Judes et fa senyals amb la casulla.